En el meu cas, jo em dedico a estudiar la figura d'un historiador i ambaixador durant la Segona Guerra Mundial a Espanya, nord-americà, que es deia Carlton Hayes, no? Una part dels arxius del qual estan a Princeton i per això m'han convidat allà a fer aquesta recerca. Per tant, aquestes qüestions realment... I aquest ambaixador va ser ambaixador en una època en què l'afer del Wolframi va ser un tema importantíssim en les relacions d'Espanya amb els aliats i amb l'eix nazi-feixista. No? Bé, començaré fent un petit estat de la qüestió. Tot i que en considerable retard respecte de historiografies, és a dir, d'estudis històrics professionals de l'edat contemporània molt més potents que la nostra pròpia historiografia, és a dir, la nord-americana, la britànica, la francesa o l'alemanya, el conjunt de l'Estat, des de fa més de 20 anys, també es venen fent recerques i publicant-se articles acadèmics sobre la Segona Guerra Mundial. Els dos temes estrella espanyols han estat, fins fa poc, la qüestió de la no participació plena d'Espanya en aquella guerra i la història de la unitat militar i falangista que Espanya envià a lluitar contra la Unió Soviètica enquadrada dins la Wehrmacht, l'anomenada Divisió Azul. No? Els resultats de la recerca sobre aquests dos temes han estat desiguals, però útils. No? En tot cas, el mateix, tot aquella altra, que no qualifico d'historiografia, sinó tota aquella altra producció que es refereix a la història de la Divisió Azul d'Espanya durant la Segona Guerra Mundial, que no està feta des de criteris acadèmics, professionals, científics, sinó que són apologies, no?, ideològiques del règim franquista i que crec que no val la pena de tenir-les en compte. Junt amb aquests dos, sembla que inesgotables temes, també es venen realitzant, però, i publicant recerques acadèmiques sobre altres aspectes de la guerra, en concret, el paper general jugat per Espanya durant aquella contesa i sobre la relació, per una banda dels aliats i per l'altra de l'eix amb el règim de Franco, país per país, no? En considerables buits encara, però avançant-se considerablement. Allò que més escassegen són, per una banda, estudis fets per historiadors del conjunt de l'Estat espanyol que es plantegin visions de conjunt, interpretatives, analítiques, d'allò que va ser la Segona Guerra Mundial en general, o també d'altres més parcials que abastin aspectes concrets de la guerra a cadascun dels principals països contendents, incloent també en aquest tipus d'estudis els neutrals, com van ser Suècia, Suïssa, Irlanda, Portugal, Turquia i Espanya. Per això mateix i per part meva, i ja fa uns anys, i arran d'haver completat un treball sobre la relació d'Estats Units amb Espanya durant aquella guerra, no d'Espanya amb Estats Units, sinó d'Estats Units amb Espanya, on apareixia un afer que probablement a la gent de determinada edat no li resultarà del tot desconegut, el d'un mineral estratègic anomenat Wolframi o Tungstè, vaig començar un d'aquests últims estudis, no?, de resseguir un tema a diversos països. En el conjunt dels països combatents i neutrals. En el meu cas, en concret, la qüestió de l'aprovisionament del Wolframi, un material estratègic important que a Espanya es troba fonamentalment a Galícia, al nord-oest de Castella i al nord d'Extremadura, i a Portugal al nord, és a dir, té a veure amb el massís, no?, geològic que té a veure amb el nord-oest de l'Estat espanyol, de la península ibèrica. Els alemanys el necessitaven per fabricar les puntes perforants de les seves granades antitanc més efectives, per reforçar els blindatges dels tancs, fent aleacions a certs especials, o, més important encara, com l'equivalent al diamant en les màquines eina de tall de metals. El comerç d'aquest mineral, des dels dos països ibèrics cap a l'Alemanya nazi per una banda i cap als Estats Units i Regne Unit per l'altra, generà enormes guanys als dos països, als seus empresaris, als contrabandistes i als dos governs, incloent insòlitament alguns alts càrrecs, en el cas espanyol fins i tot un ministre d'Indústria i Comerç, Demetri Carceller.
Va ser una autèntica febre d'or que durà 4 anys, entre 1941 i 1945, i en el curs de la qual, i degut a l'altíssima demanda i a la competència entre els dos bàndols per fer-se amb aquest mineral, el seu preu passà de ser 27.500 pessetes de l'època per tona a 285.000 per tona, més 100.000 pessetes que l'Estat espanyol posava com a impost d'exportació. Va ser un comerç del qual s'han escrit novel·les, llibres, reportatges, films i documentals, l'últim dels quals es va presentar ahir al Festival de Valladolid i probablement el podrem veure per televisió o per alguna cadena ben aviat. De fet, l'escalada de preus i de negocis del volframi, descomunals, tingué el seu origen en el fet que els aliats entraren a competir amb els nazis en el mercat ibèric no perquè en necessitessin de tungstè, perquè en tenien prou i fins i tot massa a partir d'un moment determinat, sinó per evitar que els seus enemics l'aconseguissin en majors quantitats. Va ser, per tant, l'estudi d'aquest tema el que m'ha portat els últims anys a tractar de respondre a tota una sèrie de preguntes que en acabar aquella primera recerca quedaren pendents. En concret, per què els alemanys s'interessaren des de 1941 pel volframi espanyol i portuguès i no abans? On l'aconseguien abans d'aquell 1941? Per què l'interès nazi pel volframi ibèric creixer exponencialment a partir del 22 de juny de 1941 de la seva invasió de la Unió Soviètica? I més en general, què ocorregué a nivell mundial amb el comerç del volframi durant la guerra? On aconseguien els aliats les quantitats extres que necessitaven, a més de les que produïen els seus propis països, especialment els Estats Units, fins a arribar a acumular uns excedents tan grans? Totes aquestes preguntes em portaren a fer recerca al gran país productor mundial de volframi, que és la Xina, els Estats Units i el Japó. I de tot això està a punt de sortir-ne, publicada en anglès, una publicació. Però com ens passa sovint als historiadors, la immersió en aquestes qüestions em portà a plantejar preguntes més àmplies, com les referides a la importància del proveïment, acumulació de reserves i ús durant la Segona Guerra Mundial no només del volframi, sinó del conjunt dels denominats materials estratègics. És a dir, aquells que, si no es tenen, poden provocar, no?, una minva molt important a nivell ofensiu i defensiu de cadascun dels contendents. De tots ells, de tots aquests materials estratègics i recursos, el més important durant la Segona Guerra Mundial, com no podia ser d'altra manera, va ser el petroli i els seus derivats. Després, el cautxú o goma natural. I després, algunes matèries primes minerals, com l'alumini, per aquest ordre, el crom, el manganès, el níquel, el vanadi i també el volframi. Interessar-me per aquesta qüestió m'introduïa en una mirada sobre la Segona Guerra Mundial diferent, a un camp d'estudi a mig camí entre la història dels recursos naturals, la història militar i la història política. I és que la Segona Guerra Mundial va ser també, per part d'Alemanya i del Japó, una guerra pels recursos. Per aquests dos països culpables, per aquests dos estats culpables d'haver iniciat els dos grans conflictes en els quals es divideix aquella guerra, la guerra europea i atlàntica i la guerra a l'Àsia. No? Per part d'Alemanya, pels recursos de la URSS, el blat, els minerals, el petroli, dels recursos de França, de Iugoslàvia, d'Holanda, de Bèlgica, de Noruega, de Dinamarca, i no faig esment a l'or per suposat que s'apropiaren immediatament, recursos que li permetessin devenir la potència dominant a Europa continental. I per part de Japó, pels recursos de les colònies holandeses i britàniques, pel petroli de Borneo i Java i Sumatra, pel cautxú, per l'alumini i també pel volframi, de Filipines, de Birmània, de l'Indochina francesa,
de la part ocupada de la Xina, la part més rica, la part oriental. Tot això, en els dos casos, al servei d'uns projectes imperialistes de gran abast. En el cas d'Alemanya, l'expansió del seu règim nazi per tal d'aconseguir l'espai vital a l'est estava íntimament lligada al seu projecte de reordenació racial del món, amb una jerarquia ètnica. Reorganització del món sencer en blocs, cadascun d'ells hegemonitzats per una potència, i Europa pertanyent a Alemanya. Quant al Japó, es tractava de construir un imperi a l'Extrem Orient amb un discurs paradoxalment antiimperialista, anticolonialista, holandès, britànic, francès, etc. Per cert, ells foren capaços de concitar majors complicitats perquè els règims titella que van generar a tots aquests països ocupats i fins i tot el règim titella que a l'exili van fer per la Índia britànica van ser capaços de concitar molt més suports que els nazis a Europa, que tingueren règims col·laboracionistes, però que allà on realment necessitaren la col·laboració, la rebutjaren per al seu racisme estructural, que va ser a la Unió Soviètica. Vull recordar que quan envaïren la Unió Soviètica, a Ucraïna i altres parts de la Unió Soviètica, a molts pobles i ciutats se'ls rebia en els ocupants alemanys amb flors, perquè significava la fi del règim soviètic. I el tractament que es va donar a aquestes poblacions va acabar concitant que tots aquests possibles suports no es donaren. Quan els alemanys volgueren, quan estaven perdent la guerra, l'any 1943-44, mobilitzar aquestes forces, arribaren bastant tard. A l'Alemanya nazi, com és sabut, la construcció de l'imperi havia d'anar paral·lel i era consustancial amb el projecte feixista, amb el projecte propi, no? El projecte feixista d'un dels dos règims pròpiament feixistes de l'Europa d'aquells anys. No? Dos règims, però, que també tenien molts partits feixistes a Europa, no? Amb programes feixistes, però que mai van ser capaços de construir un règim pròpiament d'aquest signe. No? A Espanya, com saben, el representant del feixisme era el partit de José Antonio I Rivera, Falange Espanyola de Aragón, que després va esdevenir partit únic de l'Estat, després d'unificar-se amb els carlins, però, des del meu punt de vista, resulta discutible afirmar que el règim de Franco va ser un règim pròpiament feixista i, amb altres historiadors, tendeixo més a qualificar-lo de règim feixistitzat que no pròpiament feixista, és a dir, que tenia un component feixista perquè no era pròpiament feixista en comparació amb els dos que acabo de citar. Es tractava de, el projecte feixista implicava una reunificació del país, acabant amb els partits polítics, la típica retòrica no som ni de dretes ni d'esquerres, acabar amb els partits, no denominar el partit sinó cada vegada més com a moviment, un moviment nacional, no? Amb un projecte de supeditar l'economia a la política, de concitar millores per la població, i de realment arribar a fer un feix, no? Una reunificació, un feix, una reunificació i projectar-la cap a un imperi. No? En el cas alemany, en el cas italià, ho feren, no? No només feren aquestes polítiques, amb èxits desiguals, però també aconseguiren crear els rudiments d'uns imperis durant uns anys. No? Això vol dir que els règims feixistes eren uns règims que les podem qualificar d'ultradretants, però que també tenien un component diferent de la resta de partits i de règims ultradretants, i és que també eren anticonservadors, és a dir, volien fer reformes. No? En el programa implicava doncs, subjectar, no?, l'economia a les directrius del partit, ajudar als grans trusts, etc., a enriquir-se, però també tot això amb un projecte al servei del país i amb millores tangibles per a la població. Això va implicar també concitar forts suports dins dels seus propis països. No? És a dir, una part de la població alemanya, una part de la població italiana, realment donaren suport als seus règims i si no resultaria molt difícil explicar la capacitat de resistència
d'aquests règims amb les, conforme la guerra va anar avançant. No? I aquesta situació es basava en unes millores tangibles per a la població. Per exemple, el partit nazi, en arribar al poder i convertir-se en un règim nazi, va solucionar a la seva manera problemes estructurals del país, com reabsorbint una part de l'atur, de la manera que ho feren, però ho feren, no? Concitar un reavivament de l'economia amb programes de rearmament, d'obres públiques, etc, etc. A partir d'una concepció determinada de la dona, tendiren a extreure la dona del lloc de feina i a substituir-los per homes, i foren capaços de concitar un cert suport, uns importants suports, i fins i tot d'atreure persones procedent de les esquerres, al mateix temps, evidentment, que reprimien brutalment els dirigents i totes aquelles persones d'esquerra que consideraven que eren inassimilables. Bé, però això també significava, en el cas específic del nazis, un projecte, com he dit, racial. Això volia dir homogeneïtzar internament el país, fent marginant els jueus, els gitanos i les persones que es consideraven degenerades, és a dir, amb aplicació de tècniques d'eugenèsia. No? En el cas dels jueus, com és sabut, les polítiques tendiren a l'expulsió dels jueus, i en un moment determinat, fins a l'estiu, fins al setembre de 1940, es plantejà seriosament l'enviament de tots els jueus d'Europa a la illa de Madagascar. No? Quan tot això es va veure que era inviable, i 6 mesos després de la invasió de la URSS, el gener de 1942, es va plantejar sobre la marxa la solució final, que va ser l'aniquilació dels jueus. I per això es van crear, com és ben sabut, a nusos ferroviaris crucials d'Europa, camps d'extermini en els quals fos possible fer arribar aquestes persones ràpidament i fer-les desaparèixer en tècniques que, com és ben sabut, van anar experimentant fins a arribar a les cambres de gas. No? I el seu nivell d'efectivitat, per desgràcia, va ser enorme. No? Van ser capaços de massacrar a 6 milions de persones. Bé, però aquest projecte d'homogeneïtzació racial no tenia la mateixa importància a Itàlia ni tenia la mateixa importància en la resta de partits d'ideologia feixista d'altres països. No? Dic això perquè això també implicava una classificació racial d'Europa en la qual, com és sabut, hi havia unes races inferiors, no només els jueus, sinó bàsicament els eslaus. I això implicava, l'imperi implicava una colonització que es va començar a fer, una colonització de l'est per la qual s'expropiaven les terres d'una part dels polonesos i dels russos blancs, etc., i es portaren colònies d'alemanys ètnics i d'alemanys de la pròpia Alemanya, i el projecte era arribar a convertir totes aquelles àrees en una mena de ciutats-estats en les quals l'ètnia dominant seria l'Alemanya i els eslaus estarien per treballar, i fins i tot els plans implicaven que, per exemple, no haurien de saber comptar, el sistema d'ensenyament implicaria que no haurien de saber comptar més de 1.000, perquè no era necessari, no? Se'ls donaria una instrucció bàsica, etc., perquè estarien al servei d'aquesta raça dominant. No? Aquest projecte no és un projecte teòric, és un projecte que es va començar a implementar, el que passa és que després la derrota i la retirada d'Alemanya el va fer acabar. No? Bé, aquest projecte racial implicava també que la potència dominant a Europa seria Alemanya, però aquest imperi havia de ser compatible amb altres imperis. Es considerava efectes racials que els britànics tenien dret a tenir un imperi més limitat del que tenien, i que a l'Àsia l'estat dominant havia de ser el Japó, tot i que no tenien gaire consideració a cap raça asiàtica, consideraven que els japonesos, que havien demostrat que havien estat capaços de derrotar els xinesos a la guerra de 1894 i els russos a la guerra de 1904-1905, eren l'ètnia més important, no? I que per tant se'ls podia adjudicar una part del món. La gran potència mestissa que hi havia que lluitar en una futura guerra eren els Estats Units. Pels nazis, un estat especialment odiós per al pes que suposadament tenien la juderia
allà i per la influència creixent que tenia a sobre la resta del món i especialment Europa mitjançant processos de, que anaven des de processos de producció industrial, d'organització de la feina, fins a la influència dels mitjans de comunicació, del cinema, de les ràdios, etc. etc. No? Bé, els explico tot això. Els explico tot això perquè per dir-los que el projecte imperial nazi com el projecte imperial japonès passava també per la conquesta de fonts d'aprovisionament de recursos naturals. Però allò que resulta altament sorprenent quan t'aproximes en aquesta qüestió és el nivell d'improvisació amb el qual s'embarcaren en una guerra que també tenia aquest component de recursos, de cerca de recursos, d'improvisació quant als seus propis recursos. No? Un s'imaginava la maquinària de guerra nazi preparada perfectament després d'anys de rearmament i d'economia controlada amb estocs de matèries primeres més que suficients. On s'ho imagina? Doncs no, ni de municions. Doncs no, el nivell de rearmament que va ser un nivell de rearmament amb absolut necessari per emprendre una guerra com la que van emprendre a partir de l'1 de setembre del 1939 en l'atac a Polònia. A nivell energètic, per exemple, i tot i l'esforç fet des de 1936 en el foment de la gasolina, de la fabricació de gasolina sintètica a partir de la destil·lació de carbons i la posterior hidrogenització, es va avançar molt amb unes gasolines que eren 5 vegades més cares que les procedents del cru, però es va avançar molt, però no es va arribar de cap manera a l'autosuficiència. El nivell de producció de cautxú sintètic, per exemple, per pneumàtics, es va avançar moltíssim amb el pneumàtic denominat el Buna S, però tampoc era suficient. La fabricació d'acer tampoc era suficient per embarcar-se en una guerra com la que s'embarcaren. No? Es depenia d'importacions, es va dependre durant tota la guerra d'importacions, de petroli romanès, d'alumini d'Hongria i Iugoslàvia, de wolframi de Xina fins a 1941. De fet, es va anar a la guerra pensant que no era una guerra europea, sinó una guerra per uns objectius limitats. No? En el primer moment, a Polònia. L'estratègia de Hitler consistia en un seguit de guerres llampecs curtes sense un plaç a llarg plaç, en l'excepció del futur atac a la URSS i el molt més llunyà als Estats Units. I allò que va acabar fent va ser anar prenent decisions segons les circumstàncies. No? De fet, la seva audàcia es veia reforçada amb els grans èxits militars inicials de 1939 i de 1941, cosa que el va convèncer en el dictador del seu geni personal i de la invencibilitat d'Alemanya. Exemples de passos successius fets amb improvisació són les invasions de Bèlgica i Holanda, fetes fonamentalment perquè l'artilleria aliada no pugui arribar a la regió del Ruhr, que és la regió de l'acer fonamental de l'Alemanya. No? L'atac a França ni s'esperava de bon tros que acabés sent el que va ser, és a dir, un passeig militar que en un mes i mig havien dominat la potència més important d'Europa Occidental amb un exèrcit fins i tot superior a l'exèrcit alemany. No? Tanmateix, el nivell màxim d'improvisació hitleriana es dona a l'hora d'atacar la URSS el 22 de juny de 1941 amb reserves de munició i equipament curtes, sense roba d'abric pels soldats, etc., amb objectius cap a Leningrad, cap a Moscou, tota una línia, però enmig d'aquesta ofensiva cap a Moscou decideix desviar una part de l'esforç cap a les pous de petroli de Crimea de Maikopol i disminueix l'eficàcia ofensiva per prendre Moscou, que no acaba de prendre. Després de Maikopol, l'any següent intentaran arribar cap als grans camps del Caucas, de Bakú, de Grozny, de l'actual Txetxènia, etc., sense aconseguir-ho mai.
en tota aquesta ofensiva, el 1942, al final, entrarà en la qüestió de Stalingrad i a partir d'aquí començarà el seu declivi. Eren decisions que es prenien sobre el terreny, confiant en les pròpies forces i en el geni del propi dictador, amb el rerefons sempre de la lluita per la consecució de recursos. No? En tot cas, no s'havia optat, tal i com repetidament havien aconsellat algun dels generals de l'exèrcit alemany, per una política d'armament en profunditat. És a dir, una política que signifiqués la preparació per una guerra, tant a nivell de matèries primeres, d'estocs, acumulació d'estocs de matèries primeres, com de fabricació d'armes, etc., la qual cosa hagués significat entrar en una guerra realment preparats, però això significava també no poder entrar abans de 1943, cosa que Hitler no va voler esperar. Per una altra banda, això significava donar un poder a l'exèrcit concret, a l'exèrcit alemany, a l'hora de manejar tota aquesta fabricació d'armes, etc., que no li volia donar el propi dictador. No? Una altra possibilitat, que és la que se va optar, va ser una política d'armaments en amplada, en amplitud, no? Una sèrie de conquestes llampecs per la guerra ràpida que li permetessin mantenir i reposar estocs contínuament. I com hem vist, al principi li va anar bé. Per exemple, a França va aconseguir unes quantitats de gasolines descomunals i en les quals no pensava que hi arribés. No? A més, pensava que aquest tipus d'estratègia de passos successius li permetia i li va permetre durant els primers 3 anys de la guerra seguir mantenint l'economia domèstica alemanya al nivell de preguerra, és a dir, amb un accés al béns de consum suficient per la població, sense incorporar les dones massivament al treball com estaven fent els aliats, no? Un nivell intern de benestar gran i fins i tot la continuació d'obres públiques. Fins a l'any 1942 es van continuar construint les autobans, les autopistes, van seguir construint. No? En paral·lel, a Polònia i a la Unió Soviètica es va començar a construir l'imperi territorial que els hi ressenyava. No? Però va ser en aquesta mateixa URSS on va perdre la major part de la guerra, en les descomunals pèrdues de material i humanes, si bé que pèrdues inferiors a les que els alemanys van ser capaços d'infligir a la població civil soviètica i als exèrcits soviètics que, com és sabut, perderen aproximadament uns 20 milions d'efectius. No? La gran sorpresa dels alemanys va ser que es trobaren a Alemanya, a Rússia, amb un tipus de combatent, amb un tipus de material que creien, sincerament, que era impossible, no?, que tals subhomes soviètics fossin capaços de tenir. No? Per exemple, un nivell de tancs, no?, que els van sorprendre per la seva efectivitat molt superior a la seva inicialment. No? I trobaren recursos, sí, però insuficients. I trobaren blat a Ucraïna, i trobaren mines de manganès, i trobaren molts recursos, però insuficients. No? I, tanmateix, aquest nivell d'improvisació es va acabar arran dels primers desastres de l'any 1942, i aleshores, amb el nou ministre d'Armaments, Speer, aleshores van començar a aplicar totes unes polítiques de racionalització de l'economia que no eren ni més ni menys que les que ja venien aplicant els aliats en els seus països. No? Tot i això, el saqueig de tots aquests països permeté a Alemanya continuar la guerra fins al 1944, quan va arribar realment el desastre. No? Aquell any es van haver de conscriure, és a dir, extreure de les fàbriques 1,5 milió d'obrers especialitzats, les plantes de fabricació de gasolines sintètiques van ser en bona part destruïdes, els camps de Ploesti, de Romania, de petroli van ser atacats, es van perdre per guanys territorials soviètics a Polònia zones riquíssimes de ferro i carbó a Silèsia, es van desfer totes les comunicacions pels atacs aeris, pel absolut control de l'espai aeri per part dels aliats del cel alemany, es van desfer les comunicacions entre el Ruhr
la regió que els citava i la resta de parts de l'Estat. I de fet la pregunta 1944 és com és possible que fossin capaços d'aguantar tant fins al maig de 1945 sense esfondrar-se, no? Quant a minerals estratègics, la seva política va ser polítiques de racionalització, però això va implicar minves significatives. Per exemple, en el cas que jo he treballat més, el cas del tungstè, del wolframi, la minva va portar a la concentració només en dos tipus de granades, no? I per tant, amb una escassetat, no?, a l'hora de generalitzar l'ús d'aquestes granades en la lluita antitanc, no? També, evidentment, amb aquestes minves van ser conseqüència de allò que en diem les compres preventives, és a dir, totes aquestes compres, diguem-ne, econòmicament innecessàries per part dels aliats, però que tenien l'objectiu de minvar les quantitats de minerals estratègics que es podien fer-se els alemanys en els països neutrals, no? Van ser efectives i, a més, a partir de l'estiu de 1944 es va tallar físicament la comunicació entre la península Ibèrica i Alemanya perquè França es va convertir en un territori primer objecte de combats i després alliberat a partir de l'estiu, no? I és que ja feia 3 anys, des de 1941, que els alemanys eren incapaços de portar el wolframi des de la Xina. Ho havien fet des de 1933, ho havien aconseguit seguir fent a partir de l'inici de la guerra gràcies amb el pacte amb la Unió Soviètica que va estar vigent entre 1939 i 1941, que tenia un apartat econòmic que implicava, no?, el dret de trànsit a través del territori soviètic del wolframi que venia des de la Xina, i des de 1941, amb el seu atac, això es va tallar i van passar a dependre d'una font molt menys important, que era la Ibèrica, i això va provocar les minves citades, no? Quant al Japó, també hi va haver la seva lluita pels recursos també va tenir un gran èxit inicial en la captura dels pous de petroli de l'actual Indonèsia, el cautxú, minerals estratègics, etc., però molt aviat topar amb l'extremada dificultat del transport marítim de totes aquestes matèries cap a la metròpoli, cap a Japó. I això va ser degut a l'eficàcia del bloqueig aeronaval que van fer els aliats al març d'Extrem Orient, via submarins, via aviació, i també de la sort que van tenir amb el fet de destruir en algunes batalles significatives de l'any 1942 el gruix de la marina de guerra japonesa, que va ser una qüestió de sort, va ser una qüestió estrictament de sort, no? Batalles de Midway, etc, etc. Per tant, el problema que va tenir Japó amb els recursos va ser que sí, se podia autoprovisionar les tropes que estaven en aquests territoris, però tenien una extremada dificultat per transportar-les a les zones del Japó proper, de la metròpoli japonesa, on tenien la majoria de les fàbriques. Aleshores, la seva política va ser una política bastant intel·ligent, que va ser de traslladar i de fomentar la fabricació a les zones més properes, les zones colonitzades més properes al propi Japó, com va ser la illa de Formosa japonesa i la Corea annexionada a partir de 1910. Interessant aquesta qüestió, perquè tota aquesta inversió en infraestructures, tota aquesta inversió en fàbriques, especialment important en el tema del wolframi, perquè Corea és un país productor de wolframi i va ser la font d'aprovisionament fonamental de Japó, totes aquestes infraestructures són infraestructures que estan al darrere de l'èxit en els anys, a partir de final dels anys 60 i 70, d'allò que en vam dir en el seu moment els tigres asiàtics, és a dir, Corea del Sud, Taiwan, la seva extraordinària eficàcia econòmica té molt que veure amb les inversions japoneses d'aquells anys, 1940, bueno, en el cas coreà des de 1910, en el cas de Formosa una mica més tard. Bé, en tot cas, en el cas del wolframi, sempre torno a la meva qüestió, realment Corea va ser la gran font d'aprovisionament,
Tanmateix, els japonesos van tenir una escassetat d'aproximadament el 35% de les seves necessitats. En quant al tungstè, però amb molts altres materials estratègics van tenir una creixent escassetat, la qual cosa els va portar a haver de utilitzar materials cada vegada més forçats, no? Per fabricar avions, per fabricar peces d'avions, etc, etc, no? I això també va repercutir en la seva eficàcia combativa, però fonamentalment va ser el tema del petroli, perquè la incapacitat de proveir-se de suficient petroli va fer que la Marina de Guerra i la Marina Mercant va acabant tornant a les calderes de vapor, i que l'aviació japonesa, els seus pilots tenien un nivell d'entrenament baixíssim perquè no tenien gasolina d'aviació d'octanatge alt suficient per poder-se entrenar adequadament. Quan el volframi xinès, què va passar? Què va passar amb el gruix del volframi d'aquest país, del gran productor d'aleshores i d'avui en dia, de tungstè? Què va passar? Doncs, increïblement, per tal de que els japonesos no es fessin amb ell, i inicialment per les seves pròpies necessitats, els Estats Units establiren un pont aeri que va durar 2 anys i mig i transportaren tota la producció de volframi amb avió des de les zones de la Xina lliure cap a la costa d'Assam, a la Índia, per sobre de l'Himàlaia, allò que es va dir el pont aeri, que es va dir el HAMP, és a dir, el JEP, no? Per tal que els japonesos no es fessin amb aquest mineral. Hi ha que dir que és un mineral que no necessiten grans quantitats, però així i tot estem parlant d'unes 10.000 tones, 10.000 tones mensuals, no? I això es va transportar amb uns avions que portaven material a la Xina lliure i retornaven carregats de volframi. Aquest volframi era portat des d'Assam, és a dir, des de un dels estats més orientals d'Índia, cap als ports de la costa occidental, cap a Bombai i altres, i des d'allà era embarcat cap als Estats Units. I des dels Estats Units es redistribuïa cap a la Unió Soviètica i cap a Gran Bretanya, perquè els Estats Units inicialment necessitaven un extra de volframi, però molt aviat foren capaços d'incrementar la seva producció i sobretot compraren massivament la producció boliviana i argentina, que eren molt importants. En conclusió, que els dos països agressors de la Segona Guerra Mundial, que feren una guerra també en la recerca de recursos, aquesta actitud els acabà passant factura a partir d'un determinat moment de la guerra. Més tardà, en el cas d'Alemanya, l'any 1944, abans en el cas del Japó. Queda clara la importància dels recursos en el resultat de la Segona Guerra Mundial, donat que, ben al contrari que els països vençuts, els vencedors, especialment els Estats Units, gaudien d'importantíssims recursos que, com acabo de dir, podien cedir a altres estats combatents, al temps que no podien ser atacats per cap altre país. És a dir, no hi havia cap avió capaç d'arribar a Estats Units, bombardejar i tornar. Això no existia. No va existir durant tota aquella guerra i ells es beneficiaren ni per una costa ni per l'altra. I la guerra submarina, els supersubmarins que començaren a fabricar els alemanys en un moment determinat per poder operar durant molt de temps a les costes, a la costa est dels Estats Units, foren molt poc efectius i en foren capaços de fabricar pocs. Per tant, en el cas dels Estats Units, va ser capaç de preservar, no?, la seva indústria de guerra. Ara bé, de tot això jo no crec que s'hagi de deduir cap relació determinant entre resultat de les guerres i reserves prèvies de recursos naturals de cada país combatent o capacitat d'obtenir-ne durant la contesa. Hi ha molts altres factors que intervenen, com l'eficiència en l'ús d'aquests mateixos recursos, l'eficiència combativa, l'ús de les adequades estratègies i tàctiques, la seva adequació als climes, la disponibilitat de recursos humans o la capacitat de comandament, no? La derrota de França o la ràpida conquesta de bona part de l'Occident de la URSS foren proves sorprenents per part de l'Alemanya
d'Alemanya nazi, d'una eficàcia que hagués pogut portar a una victòria en la guerra el 1941. No? Ara bé, aquests èxits inicials començaren, com he dit, a Hitler, a un Hitler mal informat sobre les capacitats estatunidenques, a cometre un error fatal, no?, a partir de Pearl Harbor, que va ser declarar-li la guerra. No? No hi havia cap obligació per part de Hitler a declarar la guerra als Estats Units després de Pearl Harbor. Hi havia un pacte amb Japó, Itàlia, Japó i Alemanya, el pacte tripartit, però era un pacte simplement defensiu. No hi havia cap necessitat de declarar aquesta guerra, com la URSS no li va declarar al Japó fins a l'últim mes de la Segona Guerra Mundial. Ara bé, imbuït pel seu geni i convençut de que havia arribat el moment, que també se podia aprofitar per destruir els Estats Units, va cometre aquest error. També en el cas del Japó i la seva guerra imperialista, es basà en bona part en l'aconseguiment de recursos energètics, minerals i alimentaris, triomfar inicialment, però després no els pogué explotar adequadament. I el seu triomf va quedar disminuït per una gran debilitat energètica degut al bloqueig aeronaval. Ara bé, a l'entremig existiren molts altres factors que l'haguessin pogut portar a la victòria, a una victòria ràpida i que hagués estabilitzat la situació i que no tenen que veure amb els recursos. Per tant, queda el tema completament obert, jo no crec en cap determinisme, però sí crec que la qüestió dels recursos és una qüestió fonamental a l'hora de plantejar-nos l'estudi, desenvolupament i explicació de les guerres i, en tot cas, també d'aquesta, la guerra més important del segle XX, que va ser la Segona Guerra Mundial. Moltes gràcies. Bé, moltes gràcies per aquest molt interessant lliçó inaugural. Si algú vol fer alguna pregunta, jo voldria destacar aquest tema de tota aquesta implicació de coses que en una guerra fan que guanyi o es perdi. No? Evidentment, la competència industrial i tecnològica dels Estats Units, per exemple, doncs de poder fabricar un vaixell en poques setmanes, no? Això és extraordinari. O sigui, això, aquest error, diem-ne, de Hitler d'afrontar els Estats Units va ser un error gravíssim, perquè clar, és impossible de competir en aquest moment la potència econòmica que tenia industrial i tecnològica, i a més també no tenia en compte que també els aliats, alguns aliats tenien secrets, diem-ne, militars, com el radar, per exemple, no? que va permetre doncs, guanyar la batalla d'Anglaterra. No tenia previst això, no, eren secrets militars. Si haguéssim tingut aquí el radar durant la Guerra Civil, no haguéssim bombardejat com van bombardejar totes aquestes ciutats catalanes, per exemple, els mateixos alemanys. Per tant, tot aquest conjunt d'elements de lluita per obtenir els recursos i també per evitar que els altres el tinguin, és molt important, és una mena de joc gairebé d'escacs, no? de important, i per tant, darrere de la guerra, de les competències militars, de les competències doncs, dels generals, etc., i dels soldats i de la preparació, és molt important també tenir en compte tots aquests elements de tipus econòmic, industrial i tecnològic, com també que abans has dit molt bé tu, per exemple, doncs, el tema doncs, dels soldats especialitzats, els aviadors, per exemple, eren molt importants i, com has dit tu molt bé, doncs clar, si tens un nombre d'aviadors hàbils, competents, pots tindre un poder, però si vas anant perdent de seguida aquests aviadors, doncs quedes, i com deia tu molt bé, també els aviadors japonesos d'última hora eren simplement entrenats gairebé per estrellar-se contra els avions americans. Per tant, és molt interessant tota aquesta visió de conjunt que fa doncs, que les guerres, sobretot una guerra d'aquesta envergadura que va durar del 39 al 45, doncs mantenen, són molts els elements, tots els problemes que hi pot haver, i per tant qualsevol nova aportació o una revisió de tot aquest munt, de tenir en compte tot aquest munt d'elements, és molt important. Si algú vol fer alguna intervenció, alguna pregunta, algun tema que li pugui quedar, penseu que tenim poc temps i que després
parlarà el senyor alcalde, després també tenim una copa al final de l'acte. Bona nit. Durant la Segona Guerra Mundial, Espanya va mantenir una situació ambigua amb l'Eje, Roma, Berlín, Tòquio. Sap vostè quina influència podia tenir el Vaticà amb aquesta actuació? L'actitud, gràcies per la seva pregunta, l'actitud d'Espanya respecte a la Guerra Mundial la podien resumir dient Espanya va voler entrar en la Guerra Mundial en un moment determinat, en concret entre juny de 1940 i novembre de 1940, va presentar tota una sèrie de demandes que anaven des d'equipament militar fins a gasolines, blat, etc., i sobretot una expansió territorial en el nord d'Àfrica a costa de l'imperi nord-africà francès. I això va acabar topant amb la negativa de Hitler, perquè Hitler, com vostès saben, en lloc de tractar tota França com un país derrotat, va salvar una part de França, la va convertir en un país amic, la França de Vichy, i li va concedir el control de les seves colònies. Aleshores, Hitler no estava molt preocupat pel flanc nord-occidental, sud-occidental, però en tot cas ja tenia el cap en un futur enfrontament amb els Estats Units, i la seva gran incògnita va ser a les entrevistes que va tenir a Hendaya i el dia següent a Montoir, en Petén, va ser de decidir quin dels dos països era capaç de defensar millor el nord d'Àfrica francès en cas d'invasió angloamericana, que efectivament va acabar passant dos anys després. I aleshores va decidir que a ell li interessava més, doncs, que l'exèrcit francès desplegat allà i les forces que ell va permetre que continuessin allà seguissin en aquells territoris. Aleshores va fer només unes vagues promeses a Franco de que efectivament quan acabés la guerra, que era una cosa que ell pensava que acabaria molt aviat, doncs, si ell participava en la guerra, doncs hi hauria una redistribució i efectivament li donaria uns territoris nord d'Àfrica francès en la mesura en què pogués compensar també els italians que també volien, etc, etc. Però podien dir en general que Hitler no estava massa interessat en aquell flanc en aquell moment en què això va ser important per Franco. Quan Franco va veure que no només no li feia cap promesa concreta, sinó que a més li demanava en concret la cessió d'una illa de les Canàries, que creiem que era la Gran Canària, al desembre va començar a donar llargues. Però hi va haver un interès de Franco concret per l'entrada en la guerra. Després tot això va ser tergiversat per la propaganda del règim, etc., com un Franco que havia estat capaç de resistir pressions, etc. Però hi va haver una voluntat, no? Aleshores, el Vaticà, en aquest sentit, jo no crec que tingués cap paper específic, no? El Vaticà tenia una política, que, efectivament, de voler aturar la guerra, sobretot, no? Encara que no va fer en aquell moment cap iniciativa molt específica. En quant al que comentava el president, dir que efectivament els Estats Units van tenir una gran capacitat d'incorporar a la gran empresa en l'esforç de guerra, i a més amb una efectivitat fulgurant. És a dir, les grans constructores de cotxes de Detroit, doncs, es van juntar immediatament per fabricar un tipus de cotxe, un tipus de camió, etc., i el feren massivament. Grans constructors de drassanes van fer vaixells, com tu deies, que es muntaven, els Kaiser famós, el Liberty, que es muntaven per trossos, etc. Van demostrar una gran implicació en la guerra, que per una altra banda va permetre als Estats Units sortir de la crisi. I això és interessant si ho comparem amb allò que passava a Alemanya. A Alemanya en aquells anys allò que passava era que cada empresa presentava els seus projectes a una oficina de planificació militar. Aquesta oficina de planificació al final no manava, qui manava eren els gerifaltes del règim. Cada rama de l'exèrcit tenia les seves pròpies indústries associades. Totes feien unes demandes de materials de guerra que inflaven perquè tenien por que els hi retallessin. Tot això entrava dins un món d'allò que en diem la poliarquia nazi,
en el qual hi havia diversos centres de poder i no hi havia aquesta capacitat de concitar esforços que, curiosament, va tenir un país com els Estats Units o també Gran Bretanya, que va ser capaç, a partir d'un govern de concentració, incorporant els sindicats i el Partit Laborista, va ser capaços de demanar no només als empresaris, sinó als treballadors, uns sacrificis descomunals, no? Descomunals que fins i tot van arribar a crear alguns problemes i que expliquen que després de les primeres eleccions del propi 1945, Churchill les va perdre. No? La gent estava cansada de tot això, creia que havia estat necessari, però estava cansada. Per tant, és curiós, no? com un país i l'altre van reaccionar de manera diferent en aquesta necessitat. I, efectivament, l'eficàcia productiva dels Estats Units va ser descomunal, només comparable a la soviètica, que també va ser absolutament descomunal, en bona part en materials com alumini i altres, i altres materials estratègics, com hem vist, cedits pels Estats Units. Per exemple, estem parlant de més de 100.000 camions Ford enviats a la Unió Soviètica. No? Estem parlant de xifres en aquests nivells. No? Gràcies. En quant a la política, diguem-ne, de franquista, la guerra, no? Passa de ser neutral, no beligerant, i al final acabes declarant la guerra al Japó. A l'últim moment, ja quan el Japó està derrotat, li declara la guerra. O sigui que és una mica allò, dius, a veure, poc clara aquesta política, diguem-ne, d'anar segons les circumstàncies, doncs fa. Va ser una política oportunista, tot i no entrar en la guerra, van estar subministrant gasoil a submarins, van estar subministrant d'amagat dels aliats. Els aliats van fer una política amb Espanya i altres països neutrals de dir fins a l'any 1943 us tolerem que tingueu comerç amb l'eix, però us controlem molt. Per exemple, tot el petroli que arribava a Espanya provenia de refineries dels Estats Units i van posar unes quotes molt mínimes de manera de permetre que el país continués funcionant, però de cap manera que si entraven els alemanys trobessin uns estocs, no?, que els servissin. No? Aleshores, la política va ser oportunista, el règim, quan va veure que les coses anaven canviant, va anar obrint-se més en els aliats, no? Hi va haver un moment culminant que va ser allò que jo he denominat la batalla del Wolframi, no? Entre gener i abril de 1944 els aliats van dir: s'ha acabat de vendre Wolframi a ningú, s'ha acabat, això no pot ser, si no ho talleu us tallarem el petroli. I efectivament Espanya no va tallar i li van tallar el petroli. Per tant, durant 4 mesos van tornar a aparèixer els gasògens, les barques no podien sortir a pescar, etc. I va ser un autèntic desastre fins que finalment Franco va cedir. Va cedir i després, a partir d'aquell moment, de 1944, amb la guerra, amb les invasions d'Europa Occidental, del nord d'Àfrica, etc., Espanya va començar a tenir una actitud molt més oberta i al final de 1944, en les lluites a dins Filipines, hi va haver una massacre d'espanyols a Manila. Els japonesos van tancar a la Universitat de Santo Tomás a bona part de la colònia espanyola i els van cremar vius. Aleshores, Franco en aquell moment van plantejar declaració de guerra i van proposar als aliats enviar una divisió azul a lluitar contra els japonesos i això els va pegar un atac de riure que jo crec que encara riuen els aliats d'aquestes propostes franquistes, però que són indicatives, no?, d'un canvi oportunista d'actitud. El 1944 van signar també els acords de Bretton Woods, van acordar que en el moment que acabés la guerra congelarien tots els béns dels alemanys, entregarien tots els agents i tots els diplomàtics alemanys que hi havia a Espanya, que eren moltíssims, etc. I després l'implementació, també que entregarien l'or, no? I l'implementació va ser una altra cosa, no? Com sabeu, van salvar, van ocultar persones, van ocultar béns, però van complir. I en tot això es pensaven que els aliats no els hi posarien problemes i els hi van posar molts problemes. Aleshores, no van fer el que els republicans exiliats volien, que era que els aliats envaïssin també Espanya i acabessin amb Franco, però sí, van retirar els ambaixadors, van mantenir el règim amb un cert aïllament, no? Un cert aïllament
però mai feren allò que molts exiliats volien, que era acabar amb el règim de Franco. Com els aliats de la Segona Guerra Mundial, només van continuar units 2 anys més i el 1947 es trencaren en 2 blocs i va començar la Guerra Freda. A partir d'aquest moment, l'exèrcit nord-americà, que va ser l'exèrcit nord-americà, va començar a pressionar el president Truman perquè es canviés la política envers Espanya. Espanya era interessant des del punt de vista defensiu, una línia defensiva que havia d'anar amb una futura guerra contra la URSS des de Portugal fins a Iran passava també per Espanya. Espanya té una situació fonamental de cara a un desembarcament massiu de tropes, de cara a un enfrontament amb la Unió Soviètica en el centre d'Europa, i aleshores aquestes pressions de l'exèrcit, de la Marina de Guerra nord-americana van anar, i els esforços dels franquistes i els esforços dels nord-americans franquistes, que també n'hi havia favorables a Franco, tot això va comportar un lent camí que va culminar el 1953 amb els pactes de 1953, del qual tenim una mostra aquí ben a prop a Reus.